Acollir el nou arxiu provincial. Aquests dies de fires ha estat l'espai per inquirir el circ. Però ara que s'ha desmuntat demanem que es faci una actuació ràpida per millorar aquest espai, que està en una de les entrades de la nostra ciutat i que fins ara doncs, tenia un aspecte descuidat i doncs, pugui ser doncs, utilitzat pels veïns com així llargament s'ha demanat. No, acaba de la paraula. Sí, gràcies, senyor alcalde. Referent al tema del pàrquing, hem tingut diferents converses amb els veïns. En principi, de la primera conversa, després hem tingut, penso que tres, ells se senten enganyats perquè se li va prometre una història i després ha resultat ser una altra. Però, de totes maneres, de cara a donar-li la utilitat, estem treballant en diferents opcions. Primer, evidentment, la netejarem, la condicionarem i a partir d'aquí acabarem de consensuar la postura. No descartem el tema del pàrquing, no descartem la plaça com a tema provisional.